de sentir ara que Vilafranca també ha tingut els seus moments de partit i de més, però opinió personal, la veritat és que a mi m'ha semblat que l'Osca ha estat molt superior avui. No només la primera part, sinó també la segona part, i només aquells minuts posteriors al seu gol han estat quan el Vilafranca ja ha perdut una mica més. No sé com ha dit tot el partit, però sincerament la sensació és que l'Hosti és avui just vencedor del partit. Sí, a mi el que em molesta, que poder recriminaria el meu equip avui és no haver acabat com ha començat el partit. Hem tingut una situació claríssima de Sejo la primera part, amb un 1 contra 1 amb el porter, un passe de Joel Lasso, hem generat moltes ocasions, hi ha hagut un remat de cap també que ha sortit, allò que, ostres, hem generat molt, hem generat moltíssim i sobretot en una àrea només. Ells no ens han generat problemes, inclús en pressions tampoc, a partir que hem fet el gol doncs tampoc han vingut a buscar-nos en excés, i l'equip ha estat molt còmode en pilota i sobretot determinant amb les àrees, però sí que hi ha hagut una part del partit que ja s'ha donat certa relaxació, imagino que per generar tantes ocasions i que els propis jugadors potser es veuen que tard o d'hora acabarà caient el següent gol, hi ha hagut aquesta relaxació i el gol que ens fan ells és d'un error en sortida de pilota nostra, que generalment nosaltres mirem d'estar molt a sobre d'això i que no ens succeeixi, i els acabem donant una pilota que pràcticament era a la frontal de l'àrea i ens han fet el gol. Però jo comparteixo la teva opinió, crec que avui hem sigut superiors en totes les facetes del joc. Ells, ocasions clares, tret d'aquesta que et comento, que ens han fet el gol, tampoc he vist res de l'altre món que diguis, ostres, aquesta potser un xut llunyà que ha sortit fora, però no recordo. I després destacar que Joel Lasso ha tingut la primera part una, la segona part una altra, hi ha hagut un remat d'Òscar que la pica baix i surt per sobre el pal, n'hi ha hagut vàries de Sejo, que també n'hi ha una que es xoca allà dins de l'àrea, que es queda amb el porter. Estic content en aquest aspecte, però sí que em falta aquest punt d'exigència durant tot el partit, igual que els primers minuts. No sé si aquesta és la lliçó, en un partit a casa dominant contra un rival a priori de la part baixa, fins i tot aquest partit s'ha pot complicar. Vols una lliçó, també vols que els jugadors entenguin que no val la relaxació perquè sí, perquè al final pot tenir problemes. Sí, portem tota la setmana donant-li la importància que té aquest partit, perquè aquests 3 punts valen igual que qualsevol altre partit i són molt importants, i a més acabar l'any de la millor manera. A la mitja part la recriminació ha sigut precisament aquesta, l'equip. Ells també ho han vist, ells també en són conscients i ho han compartit i la intenció era aquesta, però un cop agafes aquesta dinàmica de partit, que entres en aquest tarannà d'anar fent i tampoc vas com flotant pel camp i tampoc acabes de ser convincent, doncs et pot passar factura. Fan el gol, una jugada d'estratègia et fan el segon, empates i et quedes amb una cara que dius, hòstia, què ha passat, I una mica vam aprendre la lliçó l'altre dia al camp de l'Escala i avui ha anat al revés perquè ens hem començat posant nosaltres per davant, però vull pensar que a 2 dies o ara que comencen les festes, que ells també estan més pendents de les vacances, de la família i després de tot l'esforç que porten acumulat, entenc o vull pensar que ha sigut certa relaxació pels primers 15-20 minuts bons que hem fet i que després ja s'han vist tan superiors que han volgut com deixar-se anar una miqueta inconscientment. Havia sortit amb 2 davanters o sense davanters entre referències, ha sortit amb Sergio i amb Lasso de puntes. Per què? Perquè avui no ha sortit per tenir un nou més referent que és l'habitual que havíem vist fins ara. És que Sergio porta molts dies a fer molt bé les coses, ens dona moltíssim. Ell corre bé els espais, ja l'heu vist, crec que ha sigut el jugador que més ocasions clares ha tingut del partit i ens dona aquesta capacitat de repetir esforços constantment, està constantment corrent a l'esquena. Lasso, tot i no ser un delanter centre referència, va molt bé per dalt, es queda molt bé les pilotes, li dona continuïtat al joc. Vull dir, el bo que tenim és que podem optar per diverses opcions i totes són vàlides i totes són bones. Després ha sortit Òscar també com a més referència, però crec que la primera part i la segona, tant de Sejo com de Lasso, ha sigut el que buscàvem, s'ha donat i han generat el que exactament volíem, així que podem estar molt contents de tindre aquesta variabilitat dins de la plantilla. Joan, felicitats per la victòria en l'últim partit de l'any.
Voldria saber com a pregunta quina valoració fas del que tu portes al capdavant de l'Hòstia aquest 2023 i algun propòsit pel nou any que comença per 2024 amb l'equip esportivament, quins desitjos tens pel nou any? La segunda fàcil. Sí. Fins a dia d'avui content, però sobretot pel treball de l'equip, els jugadors, el sacrifici que estan posant, les hores que hi dediquen, la voluntat, no? I la passió cap a l'Hospi i cap a nosaltres, no? Realment, o cap al futbol. Ostres, estan defensant la samarreta, treballant moltíssim, no us ho podeu ni imaginar l'exigència que els hi posem en ells i estan responent. Jo això ho mantindria pel 2024 i és obvi que l'ascens crec que és una resposta evident, no? I anem a per aquí, el camí és aquest i l'exigència ha de ser la mateixa o més. Moltes gràcies i molt bones festes a tots. Merci. Bé, Santi, doncs no sé quina valoració fas perquè que cap primera part molt superior l'Hospi i després sí que heu tingut un moment que semblava que reaccionava, però després el 3-1 jo crec que s'ha matat una mica. Sí, jo crec que hi ha dues parts molt diferenciades. Sí que és cert que la primera part a l'Hospi hem de ser conscients que ens domina a nivell de joc de possessió. D'arribades té arribades, però no ocasions clares. Els dos gols, per mi, sense treure mèrit a l'Hospitalet, evidentment, són presa de decisions dolentes per part del Vilafranca. Tot i així, a partir de mitja part, en parlem, sí, fem canvis, fem una reestructuració i a la segona part ens posem dins del partit. Ha hagut un moment que amb el 2-1 el Vilafranca era dominador del joc, estava arribant, estava tenint inclús accions de molt perill i sí que és cert que el 3-1 aquest del gol fantasma ens ha trencat. Al final, insisteixo, no vull treure mèrit gens a l'Hospitalet, però en un partit de tercera divisió on no hi ha aquestes tecnologies de VAR i això, un línia ha d'estar molt, molt segur per donar gol amb una acció que no està segur que és gol, perquè el mes li diu amb el nostre capità que dice gol por el gesto que ha hecho, no porque l'haya visto. Al final aquestes coses, hòstia, et saben greu. Nosaltres estem picant pedra aquí tot l'any, sabem qui som, sabem amb el nostre objectiu quin és, i al final vens a competir al camp d'un dels aspirants a guanyar la Lliga i, hòstia, i que et fotin en l'aire tot aquest pla per aquestes cosetes, sap greu. Insisteixo, sense treure mèrit a l'Hospitalet, però molt content per la segona part del Vilafranca, per l'actitud, per la proposta de joc, perquè no hem penjat pilotes, hem jugat, hem entrat per bandes, hem centrat, i content per això, i no content per no haver pogut pescar cap punt aquí a Hospitalet. Dius que dir això, no sé com l'has vist tu, aquest tercer gol de l'Hospi, i com l'has vist sobretot els jugadors que hi eren a prop de la jugada, què t'han explicat ells? Mira, jo et seré sincer, jo com no l'he vist, perquè de la perspectiva que estava jo no l'he vist, no puc dir si és gol o no és gol. I al final jo el que li demanava al línier i amb l'àrbitre en molta educació és de dir, ostres, si has vist la pilota entrat al 100%, has de donar gol. L'únic que demano és, en cas de dubte, no pitis, no donguis gol. I al final el dubte ha existit, perquè el línier no estava alineat a la línia de fons, sí? I estava tapat per jugadors perquè la seva argument és por el gesto que ha hecho el jugador del Vilafranca al sacar el balón. Això no em serveix, hòstia, estem a tercera divisió, que no és un partit de benjamins on jugar amb un fill, m'entens o no? Que no van amb líniers. Això és això. Llavors, aquestes coses, que són persones humanes, es poden equivocar, però quan vas 5-1, doncs potser no té importància, però quan vas 2-1, hòstia, l'Hospitalet té potencial de sobres per poder sentenciar un partit sense aquestes, diguéssim, cosetes, deixem-ho així. Més enllà d'aquesta acció polèmica, cinquena derrota consecutiva fora de casa, ho hem anat comentant allà on hem anat, que contundència a les àrees, què ha de fer l'equip per millorar aquest tram. Avui ha sigut un tram de 5 minuts, sí. Hem deixat els 2 gols i després acabar-ho rematant i arribar. És veritat que avui hi ha gol, però a l'equip encara li falta generar més. Sí, ho estem treballant, perquè al final l'equip està fent un pas endavant. Avui generem accions de gol o de proximitat, potser el 6, 7, 8 a la segona part, m'entens? I això és important, a més amb un criteri de tu a tu al camp de l'Hospitalet, un equipàs pensat i fet per pujar de categoria. I vens aquí, hosti, i el fots contra les cordes a la segona part al seu camp. Però al final el futbol són detalls, i aquests detalls, si a les àrees no ets contundent defensivament, te la claven, i si no ets incisiu i decisiu a l'àrea rival, costa molt marcat. I l'Hospitalet aquesta virtut la té, són molt pràctics en defensa, són molt seriosos en el sentit de que no es compliquen la vida, i això ho hem d'aprendre.
no és una excusa, no? Però avui ha debutat el jugador número 10 d'aquest any a tercera divisió amb el Vilafranca, o sigui, amb 14 jornades de Lliga ha debutat 10 jugadors, m'entens? És un projecte nou, no és excusa, però al final jo quan vaig començar, vaig jugar 20 anys a tercera, però quan vaig començar tenia moltes mancances, m'entens? I al final l'únic que puc treure és treure'm el barret per l'actitud, pel compromís, per les ganes de guanyar el camp de l'Hospi, per les ganes de poder treure alguna cosa aquí, i amb això em quedo, perquè al final això em serveix per anar traient punts per aconseguir el nostre objectiu, que és la salvació. T'anava a preguntar, primer any a la banqueta del Vilafranca, que va el 2023, més enllà del partit, com valores aquest primer tram de temporada i com encara és l'any que ve? Bueno, se'n anem a Nadal fora dels jocs de descens, sí? Sent conscients que durant la temporada podrem entrar i sortir diverses vegades i el que ens estem treballant i acostumant amb els jugadors tant físicament als entrenaments com mentalment és que hem de saber conviure amb aquestes situacions, ¿vale? Perquè al final quan un equip sap conviure això pot tindre més opcions de salvar-se. Quan tu tens moltes perspectives i et trobes a baix, la situació mental és diferent, perquè tu tenies unes expectatives molt altes i no saps conviure en la zona de descens, i això ha passat amb clubs històrics que han acabat baixant. ¿Vale? I aquí nosaltres no som conscients d'això i jo em quedo amb les sensacions. Repeteixo, emprenyat amb el resultat, perquè jo no diré que mereixíem guanyar, però si mires la perspectiva del partit modo dron, a la primera part ha sigut de l'Hospi, però a la segona part s'acaba amb empat i tampoc passa res. ¿Vale? I soc una mica egoista com a entrenador del Vilafranca, ¿vale? I a partir d'aquí em quedo amb les sensacions, moltes coses a millorar, però les sensacions molt bones per seguir amb aquesta línia de treball ascendent que estem tenint nosaltres. Sí? Vale, gràcies. I bones festes a tothom. ¿Qué tal, Sergio? Hoy los 90 minutos, bueno, preguntarte las sensaciones de estar todo el partido entero en el campo y si crees que hubiera faltado el gol para completar ya el partido. A ver, primero estoy contento porque hace mucho que no juego 90 minutos. Sí es verdad que llevo mucho tiempo lesionado. Hey. Muchas lesiones, muchas... Así no se puede, tío. Y nada, contento. Nada, contento por los 90 minutos y nada, tío, contento por los 90 minutos. Tira para ahí, es normal. Bueno, lo dicho, ¿no? Sí, contento por los 90 minutos, ¿no? Imagino para hacerlo limpio el corte, vaya. Sí, contento por los 90 minutos. Sí que es verdad que hacía mucho tiempo que no jugaba 90 minutos y nada, pues a seguir trabajando, que con trabajo al final pues se consigue lo que uno pues quiere. Te ha faltado el gol, es cierto, pero también es verdad que has generado muchísimo peligro a Vilafranca y de hecho seguramente uno de los hombres claves ha sido tú. O sea, no tener el gol ese que hubiera redondeado la actuación, creo que te pusiste contento casi igualmente. Sí, pues hoy me contento porque al final es eso, es el trabajo de cada día del equipo y de todo y pues al final se ve en el campo, pues y nada, pues eso. Lleváis una trayectoria muy buena con el equipo, ahora llegáis a la de Navidad ahí entre los dos primeros junto a Olot. Un poco lo contamos también con Joan, no sé qué valoración haces de este 2023 y qué esperas de 2024. Bueno, seguir en la misma línea, al final el equipo está trabajando bien pues, y pienso que con trabajo y todo pues, al final se conseguirá lo que el equipo busca, es el ascenso.